El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya obliga el sistema educatiu català a fer un mínim del 25% de les classes en castellà, o el que és el mateix, fer en aquesta llengua una altra matèria a part de la de castellà. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir.